Hola, sóc el Jordi i avui us parlaré del Senyor dels Anells, un llibre que des de petit m'ha captivat i que crec que us encantarà. El Senyor dels Anells va ser escrit per John Ronald Reuel Tolkien i jo n'he llegit una versió traduïda al català i amb el llibre complet, ja que també es pot trobar dividit en 3. El llibre es situa a la Terra Mitja, un lloc imaginari on viuen éssers extraordinaris com elfs i gnoms o mags i éssers terrorífics com trolls. Però el protagonista no és cap d'aquests, sinó que és una espècie inventada per aquell llibre que es diu Hobbit, que són persones molt baixetes i amb uns peus molt grans. I explica la seva aventura per arribar a destruir un anell màgic a un volcà que es diu el Mont del Destí per vèncer a un enemic que es diu Sauron, que fa temps que intenta conquerir tota la Terra Mitja. A mi aquest llibre m'encanta, ja que, a part de que la història que explica em fascina, la persona que el va crear hi va dedicar molt esforç, ja que darrere hi ha un munt d'idiomes inventats especialment per a aquest llibre que són complexíssims i van portar un munt d'esforç i no són només paraules inventades com en molts altres llibres o pel·lícules. I fins i tot hi ha mapes detalladíssims fets pel mateix escriptor que s'inclouen al llibre o al final de tot el llibre. Hi ha tot com una enciclopèdia que ens explica tots els personatges que apareixen i tots els estris. Qualsevol cosa la trobes aquí. Per això m'agrada tant, perquè tot té una raó de ser. No hi ha res que pugui ser com a les històries de Harry Potter, per exemple, on a cada llibre apareix una cosa nova de la que no n'havies sentit a parlar mai i de cop és la més important. Aquí tot està connectat i molt treballat i és per això que m'agrada molt. Jo recomanaria que, tot i que hi ha pel·lícules d'aquest llibre, no s'aprecia tant la bellesa de la història com en el llibre i per tant sí que recomanaria mirar les pel·lícules perquè també són fantàstiques, han guanyat Oscars i tot, però el llibre, primer el llibre. Gràcies per la vostra atenció i fins una altra.